Flors ha despertat un gran interès social i mediàtic. De fet, heu sigut molts dels mitjans que heu demanat acreditació per a aquesta batalla de Flors, incloent algunes televisions estatals que volen realitzar o bé reportatges o connexions en directe, i la qual cosa crec que és motiu de satisfacció per a aquesta regió. Enguany seran 28 les carrosses participants, 4 d'elles en especial A, totes elles seran de Flor, destacar-ho. Especial B combina Flor amb altres elements, seran 5, ordinària A seran 10, ordinària B 9, i que a més participaran també 3 cotxes Landos i 6 cotxes lleugers. He dit que seran 28, però en realitat m'agradaria també anunciar una novetat, i és que enguany, per primera vegada, havíem rebut la petició de la Federació de Falles de Borriana de participar, i ens ha paregut oportú, per tal d'estimular la germanor i la cohesió en altres localitats festeres del territori valencià, acceptar la seva participació. Dir-vos que seran entre 1.900.000 els clavellons que s'usaran en aquesta batalla, que se cultiven específicament per a aquesta ocasió en l'Horta de València, i que són d'unes llavors especials i uns clavellons especialment pensats per la seva espècie, per a aquest tipus d'acte. Dins d'aquesta revalencianització de la batalla de Flors, l'amenització musical de l'esdeveniment serà una miqueta diferent del que hem percebut, el que hem presenciat els últims anys, i per tant seran grups valencians els que sonaran en la batalla, tant en els moments previs com en el propi moment de la batalla. De la batalla de Flors, en el recinte de l'Alameda, adornant els palcos, les llotges, s'ubicarà una gran senyera de grans dimensions que cobrirà tot el recorregut de la batalla. Seguint l'estela que ja vam iniciar en la Gran Nit de Juliol, diverses pancartes amb el hashtag Batalla de Flors, ja que en este diumenge ens hem marcat com a objectiu, esperant així aconseguir el mateix èxit que vam aconseguir en la Gran Nit de Juliol, quan aconseguirem que l'etiqueta Gran Nit València fora trending topic en València i en l'estat espanyol, volem aconseguir l'objectiu d'implicar també els participants amb les seues fotos, amb els seus comentaris, amb les seues imatges, per a donar testimoni d'esta festa única i que té poques exemples similars en la resta del... Finalment, les llotges de les quals se disposen són 352. A banda d'això, com sabeu, s'ubica una tribuna per a la tercera edat i una de lliure accés, i una tribuna per als artistes i carrossistes, i que també hi haurà espai per a les persones amb discapacitat, que podran accedir en la zona ubicada junt al pla del... Fa la venda dels palcos, de les llotges, com he comentat, com ja sabeu, van ser 170 les llotges venudes de manera online, i han sigut 112 les que s'han venut de manera presencial i sense cap tipus d'incidència, m'ho comunicaven avui a les 10 del matí en les taquilles de Vivers.